El Partit Popular, segons l'única força política que sempre, sense cap complexe, amb contundència i claretat, ha apoyat i ha recolzat els bous al carrer. Qualsevol altra formació política, tant els partits d'esquerres com altres partits nous, mantenen una actitud indiferent de no mullar-se en favor de la festa que fa que perille la integritat de la festa tal com la coneixem, dels bous al carrer i de les tradicions en la província de Castelló.